avui serà un gran dia per tots si tots ho fem possible. Nosaltres aquí som moltíssima gent, per tant, jo crec que el pavelló està molt assegurat i sobretot això, que sapigueu que hi ha una comissió que dialogarà amb ells i en principi no hi ha d'haver cap inconvenient. Formen part de les meses dels primers electors que estiguin preparats.
donant la volta a l'Escola de Música. Parem la votació, entrem tots els vots entrats, que són aproximadament uns 200, i llavors reanudarem la votació. Contra amor i l'enemic, envaiem la nostra ensenya, com fem caure espines d'or, quan convé. Bueno, el cor va a mil revolucions, tot i que ja l'havíem vist fa uns quants mesos, recuperar-lo avui, aquí tots junts, i a més en el pavelló, que és on va passar tot el que va passar, doncs ens passen moltes coses pel cap. Com a poble, què hem de dir, ens podem sentir ben orgullosos, no?, d'aquesta moguda tan impressionant que tothom va fer el que va poder, el que va saber, perquè s'arribés a poder votar. Mai havíem vist tanta gent aquí al voltant fent cua, esperant per votar. Era una festa. També és cert que vam passar moments doncs d'angúnies i de pors, tot i que la il·lusió hi era, perquè sabíem que altres municipis, fins i tot a Granera, que no està pas gaire lluny, un poble que no arriba ni a 100 persones, sabíem que allà havien anat a requisar la urna que tenien, que no ens podia passar a nosaltres també. Però ens en vam sortir. Per tant, felicitar en primer lloc, deixem-me que feliciti doncs, l'àrea de comunicació, Míriam, per aquest vídeo esplèndid.
És història viva del nostre poble. Bé, Matadepera no va fallar, i va ser. I gràcies a tots vosaltres i molta gent que no hi és, perquè si algú que no hagués sigut el que va ser sense la vostra força. Tanta gent implicada, ja heu vist? Aquí segurament que us heu retrobat mirant aquest vídeo, perquè érem molts. Però sobretot això, agrair, ara que és una oportunitat que som uns quants per commemorar aquest 1 d'octubre, la força de tots vosaltres. Aquesta commemoració doncs, segueix i actes doncs, molt entranyables. Tinguem el cor preparat. No s'ha acabat el que hem de fer, la feina que tenim per fer no s'ha acabat. Aquest és el principi. Seguim tots units, ja sabeu què diuen, que ens volien enterrats però som llavors. I encara que estiguem a la tardor seguim florint. Tota l'època, no només per la primavera. Per tant, seguim així, amb la fortalesa i la unitat, tots plegats. Que així segur que arribarem al destí que volem, al destí de la República. Enhorabona novament per tothom i gràcies. El pavelló era un dels 2.117 col·legis electorals d'un total de 2.229 que seguien oberts, malgrat tots els entrebancs, per recollir els vots de la població. A Matadepera van votar 4.553 persones d'un cens total de 6.835 i el 95% dels vots van ser favorables a que Catalunya sigui un estat independent en forma de república.
Va ser un dia que tots tenim gravat i que avui recordem per no oblidar. No oblidarem la violència i la brutalitat de les forces de seguretat de l'Estat que van apallissar ciutadans pacífics, indefensos, i que van deixar més de 1.000 ferits. Aquí no vam rebre cops de porra ni vam haver de lamentar ferits, però al llarg de tot el dia els sentiments majoritaris eren d'angoixa, d'indignació, de por i de trasbals per les notícies que arribaven de càrregues policials a altres punts electorals. També es van viure infinitat de moments d'entusiasme i d'alegria cada vegada que una persona votava. A Matadepera vam custodiar les urnes i junts ens vam fer forts. A dins del pavelló, tot l'engranatge de recollida de vots funcionava, amb entrebancs de vegades i dificultats, però va ser possible. I fora, al llarg de tot el dia, una massa de gent protegia la porta i vetllava perquè no hi haguessin entrebancs. El 1er d'octubre vam aconseguir votar i aquesta va ser una primera victòria. Aquell dia, sent i sentint-nos poble, ens van fer forts i la democràcia es va imposar a la repressió. Precisament, a l'entrada d'aquest pavelló, que ja es diu 1er d'octubre, s'instal·larà una placa que tenim aquí darrere. Aquesta placa porta la inscripció: aquí vam votar, aquí vam guanyar. Avui, però... Avui, però, també hem de lamentar i recordar i denunciar que hi ha 9 persones empresonades per les seves idees, 9 presos i preses polítiques i 7 exiliades, a més de centenars de persones encausades per accions i mobilitzacions vinculades al referèndum d'autodeterminació, entre elles persones de Matadepera. Aquest acte, impulsat per la Comissió 1er d'octubre, vol ser un homenatge col·lectiu, un homenatge a un gran acte de coratge democràtic i de profunda dignitat del poble de Catalunya. No hi ha dubte que el dia 1 d'octubre quedarà gravat com un dels moments estel·lars de la nostra lluita com a poble. Tots i totes ho vau fer possible i vau ser imprescindibles. I per això avui us proposem de compartir la vostra experiència, que recordeu, que repassem junts, com ho veu viure i què veu sentir. Benvinguts, bona tarda, benvinguts al pavelló. Amb aquesta introducció que ens ha fet primer la Mireia de Solsona i després la Míriam, us volem donar la benvinguda en aquesta tarda per rememorar els fets del 1er d'octubre de l'any passat. El funcionament serà molt senzill. Tenim uns testimonis aquí que començarem a parlar amb algú d'ells i donarem veu a tothom qui vulgui aportar la seva vivència d'aquell dia. Comencem ara mateix per l'Oriol Villatoro. L'Oriol va ser la guàrdia i custòdia d'aquest pavelló abans i durant el dia de la votació. Oriol, què ens pots explicar? Bona tarda per quart cop a tothom. Per sort no vaig fer jo la guàrdia sol, perquè si no la cosa hauria sigut complicada. A les reunions prèvies ja vam començar a parlar de la necessitat de cobrir tota la nit aquí al pavelló, pel perill de que vinguessin grups d'extrema dreta, que al final vam veure que no eren grups d'extrema dreta, o sí, però anaven uniformats els que van venir. També patíem pels que no van uniformats, perquè recordem el 25 d'abril del 2010 que vam fer ja la consulta i va haver-hi un moment que va perillar això, que deien: hi ha un autobús amb tal que van amunt i avall. Ens vam reunir amb els Mossos i va ser un dels perills que em va passar primer pel cap. El que no imaginava és que els uniformats, la policia espanyola, arribaria a fer tot el que va fer. Però per sort aquí no van arribar, ens vam reunir tots, molta gent va passar la nit aquí i, com s'ha vist en el vídeo, a primera hora del matí, una gentada increïble. Els que portàvem una mica la seguretat estàvem també coordinats amb altres grups, amb gent de Terrassa, gent que estava a zones complicades com pot ser Sant Ildefons, que també patien pel mateix que nosaltres. I per sort, amb això va anar tot bé. Aquí estàvem preocupats a veure si venen, què farem, què no farem. Vam començar a pensar tot d'estratègies, on podem amagar urnes o com les podem treure, però per sort va anar tot bé. Sobretot, el que és d'agrair, i suposo que tots ho repetirem, és l'assistència, el veure que quan som tanta gent podem ser imparables, que la força de la gent no té preu. I sortir aquí i veure aquesta multitud, la nit abans, que veies les grades plenes, tot allò ple, i la gent disposada al que fes falta.
no m'allargo més perquè hem de parlar molts, només una frase del president Macià, que per recordar-nos a tots que el seny, si no va acompanyat d'una ferma voluntat de combat, només serveix per tapar covardies. Així que no defallim i endavant. Gràcies, Oriol. Seguim amb l'Elisa Salvador, activista on hi hagi persones que tinguin ganes de tirar endavant aquest procés. Tu vas ser una de les persones que vas confeccionar llistes de persones que podien venir a col·laborar aquell dia a les meses, i això va ser bastant complicat. També s'havia de portar molt sota coberta. Què ens pots explicar, Elisa? Bé, durant anys doncs, havia escoltat parlar d'històries de clandestinitat i per sort a mi no m'havien arribat. La sensació que vaig tenir la primera reunió que vam fer per fer la confecció de meses precisament és que, malgrat estar en una democràcia, eren clandestins. Hi havia un secretisme, hi havia un conec a un però no conec a l'altre, i una sèrie de qüestions que feien veure que, malgrat haver de donar aquesta sensació de normalitat, aquí al referèndum hi havia alguna cosa que no acaba de funcionar bé. Teníem els piolins al vaixell, vull dir, què havíem d'esperar? Però em va sorprendre molt que tothom va tenir la voluntat d'aportar. Tant va ser així que vam confeccionar una llista per cada mesa composada per quatre persones, diguem-ne, que havien de ser a mesa, més com a mínim dos persones substitutes de cadascuna d'elles. Això volia dir una mobilització de més de 40 persones en un mateix dia, i només per muntar meses. Això ja ens donava dimensió. Tampoc, com l'Oriol, no em vull allargar amb com es va portar tot el procés. Sí que m'agradaria explicar una anècdota, si em permeteu. I aquesta anècdota és molt senzilla. Quan estàvem a les meses intentant ajudar a tothom, després d'haver passat la nit dormint aquí, al mig del pavelló, 17:15, alguna cosa passa. Estan cantant els segadors. Tal era el moment d'incertesa que vivíem que vam sortir corrents per amagar les primeres urnes que ja estaven plenes. Simplement ara pensareu, home, 17:14 ja en sona tothom i era el cant dels segadors típic, però en aquell moment, perdoneu que ho digui, malgrat l'enteresa hi havia una mica d'histèria col·lectiva. I és així com ho vam viure, amb una emoció molt gran i amb una sensació de que estàvem fent història. Gràcies. Gràcies, Elisa, també. Com que volem la participació de tots vosaltres, la Míriam us acostarà al micro i algú que tingui ganes d'explicar alguna anècdota del que va sentir aquell moment, la Montserrat Relats i el Toni. Hola a tothom. Que està darrere. Jo em vaig entrar la primera, que em vaig quedar a la porta des de no sé quina estona era, perquè vaig voler, bueno, ser la primera, mira, aquelles coses, em feia molta il·lusió. I vaig anar a l'urna i em van poder fer una foto riallera, molt contenta, i després m'han dit molta gent que vaig sortir plorant com una magdalena, i és que em va venir l'emoció a dintre meu de pensar en els familiars, el meu avi que va estar a la presó, injustament, evidentment, una tieta que va ser molt lluitadora, 18 anys agafada i torturada contínuament per la Guàrdia Civil per haver fet doncs, el que es podia fer en aquella època, però també clandestí, esclar. Bueno, no tinc gaire més per dir, el dia aquell va ser fantàstic. Moltes gràcies a tothom. Teníem el Toni. Tenim dues persones, em sembla que també poden aportar. Sí, alguna explicació en l'àmbit informàtic, que també va ser clau aquell dia, no? Conjuntament amb el Vicenç, que em sembla que us podeu complementar. Van tenir que agafar el timó perquè en aquell moment hi havia un desconcert, les IPs estaven bloquejades, estaven bloquejant contínuament i aleshores van tenir que col·laborar. El Vicenç va posar a pencar, jo també ja regirant per les taules i ajudant a col·locar que la gent pogués funcionar i el cens funcionés. Això va ser. I després, bueno, més tard, això va ser fins a 5, com ha dit l'Elisa, aproximadament,
i a la 5 van començar a recollir algunes de les urnes i vam anar cap al cau a poder fer un recompte més exacte i sense pressió i sense la por de que fossin les urnes agafades. Tenim que agrair molt, hi ha una persona que aquí en aquest moment no hi és amb nosaltres, que va col·laborar moltíssim amb mi, la Paula, que en aquest moment està estudiant a Holanda i no ha estat possible venir per combinació i va ser una ajuda formidable tota l'estona al telèfon parlant amb el departament de, que ens ajudava amb el tema d'IPES per aconseguir que el cens universal funcionés. Va ser moments d'angoixa i ens vam sortir. L'Enric ens ha parlat del cens i el Vicenç ens explicarà una mica, Vicenç, sisplau, Vicenç Pujol, en què consisteix el cens universal, quin tipus de cens es tenia aquí, va arribar en paper, no va arribar, com era el control? Bé, jo de cens tampoc en puc parlar gaire perquè vull dir, no soc pas especialista en cens. El cens universal el que és que poder, qualsevol pugui votar en qualsevol mesa electoral perquè informàticament es controla la unicitat del vot amb uns servidors que són remots, amb la cosa no cal apuntar-s'ho. És a dir, que jo voto en una mesa i automàticament aquell vot queda registrat i si me'n vaig a una altra mesa ja sortirà que ja he votat. Això era el muntatge informàtic. Aquí, a mi el que m'agradaria dir i ressaltar, a part del que ha comentat de l'atac de les IPs, etc. Jo estava aquí, vaig passar el vespre aquí al pavelló, llavors vaig anar a fer una miqueta de botifarres aquí darrere, que hi havia per menjar, i estava fent la cua i de sobte em venen a buscar, Vicenç, que mira aviam si et pots col·laborar perquè hi ha problemes informàtics, com que jo soc del RAM, doncs senzillament a col·laborar. Però vull dir, precisament això després de rumiar-hi és el que realment ens fa grans. És a dir, com una cosa prohibida, perseguida, i en canvi ens vam saber organitzar tots plegats com a comunitat per poder fer una cosa realment excepcional i que fins i tot en els moments més d'usos, quan va haver-hi l'atac informàtic, no funcionava res, es va fer funcionar. I es va fer funcionar gràcies a aquest esperit col·lectiu. I això és el que realment ens fa grans, més enllà de qualsevol altra cosa. Aquest esperit d'unicitat no l'hem de perdre mai. Moltes gràcies. Míriam, teníem el Toni Morros, que volia intervenir també. Hola, bona nit. No sé, jo em trobat una mica de xuleta. Aquell dia 1 a mi m'havia tocat estar amb la part organitzativa clandestina, com abans aquí dèieu, no? I aleshores he pensat unes hores i uns dies molt interessants. Sabíem que tot allò ens ho anaven a prohibir, que no tindríem paperetes, que no tindríem urnes, que no tindríem codis, que no hi havia cens, que no hi havia... És a dir, sortíem de zero unes hores abans. Però tot va ser com un miratge. Hores abans es va consolidar, doncs teníem urnes, teníem paperetes, teníem cens, sabíem on teníem d'anar a votar, teníem interventors, teníem apoderats, ho teníem tot. Fins i tot les urnes i les paperetes, ara no és moment d'explicar-ho, però havíem garantit que arribarien en el moment just i en el moment oportú. Havíem muntat una cosa perfecta, és a dir, no podia fallar-nos, no? Un altre dia ja se podrà explicar. És a dir, ha sigut la vivència més important que he tingut jo des de la meva vida, diguéssim, i la més històricament, de que podem donar doncs, aquest punt, de dir, és un punt de no retorn. Aquell dia vam poder votar, la gent al carrer estava aquí, nosaltres ens tocava estar tot el dia aquí, l'Enric, l'Elisa, tot el dia contactant amb la gent que en podíem fer-ho. No? Teníem la il·lusió, podíem garantir, no sé, ens improvisàvem coses, ara votem amb correu universal, ara votem manualment, apuntem-nos tots els noms. Vam fer una gesta i aquesta gesta només correspon a tota la gent que va poder votar i a tots vosaltres. Jo voldria acabar doncs, dient no, de que recordo les peripècies que vam, m'ho he fet una xuleta, que vam fer per poder fer arribar les urnes i les 10.000 paperetes amb sobres inclosos al seu lloc. Això és motiu d'explicar-ho més endavant i en un altre moment. De com a les 6 del matí la pista tornava a col·legi electoral amb les seves meses i urnes damunt la taula. I de com a les 8, de com a les 8 del matí la porta d'entrada era plena de voluntaris que volien ocupar el seu lloc a meses, presidents, secretaris, vocals, interventors, apoderats de més voluntaris. Tot estava a punt. Vam fer una gran jornada. Quin orgull, quina il·lusió.
Tot va funcionar com ho teníem previst fins que el boicot dels hackers unionistes va fer saltar el sistema informàtic. No deixava votar. Ningú podia votar, però les cues davant les meses era com una gran serp i la gent estoicament resistia i no va marxar en cap moment. Amb l'ajut dels experts en xarxa, el sistema tornava a funcionar i així tot el dia. Recordo les notícies i imatges de cansament de la policia i la Guàrdia Civil que ens arribaven i els avisos de la nostra gent si vindrien o no Mata de Pere i les corredisses per defensar les urnes i servar els vots emesos. També, com d'altres pobles, venien a votar i ens demanaven que per favor no tanquéssim les urnes. En fi, tots i totes tenim un record que ningú ens podrà esborrar. Vàrem votar, vàrem guanyar. Vàrem decidir que volem esdevenir república i així ho farem. Siguem orgullosos, estic orgullós de pertànyer a aquest poble. Visca la terra, visca Catalunya i visca els Països Catalans. Gràcies també al Toni Morros. M'agradaria que intervingués algun jove que passés la nit aquí, aquella nit de dissabte a diumenge. Víctor, tu estaves aquí aquella nit? Bona tarda a tots. No m'allargaré, però sí que és veritat que uns dies abans vaig assistir a la reunió d'aquí del CDR de Mata de Pere i vam començar doncs, a planejar les activitats que es farien aquí en el pavelló i tal. I em vaig quedar a dormir aquí en el pavelló, vam jugar a futbol, vam posar música aquí fora i recordo perfectament com si fos ahir que ens vam despertar amb un seguit d'aplaudiments que entraven per allà per la porta del pavelló i el dia avui encara ho explico i se'm posa la pell de gallina i és una cosa que ha marcat la història, el meu sentiment i ho portaré doncs sempre al meu costat. Gràcies. Gràcies, Víctor. Tenim també una persona més gran que el Víctor, que és la Lola, que també ho va viure amb molta intensitat. Senyora Lola Tolosa, 84 anys, què recorda d'aquell 1 d'octubre de l'any passat? Pues, no sé, per començar recordo que em va emocionar molt arribar a l'entrada i veure que hi havia tantíssima gent. Hi havia moltíssima gent que semblava que pues, estaven fent un pícnic, jo què sé, però molta gent, que aquí hi ha més gent de Mata de Pere, no pot ser. Bueno, aleshores quan vam començar a baixar, de seguida van vindre voluntàries a deixar-nos, a buscar-nos cadires, presentar-nos, perquè jo no podia caminar massa bé. I aquí també hi havia moltíssima gent. Jo crec que tot Mata de Pere estava aquí. L'ambient era formidable, un ambient pues, de molta alegria i no sé, tothom semblava que es mirava coneixent-se més del que ens coneixíem. Molt, molt bonic tot, perquè estaven tots molt contents d'estar aquí, de saber per què estàvem aquí. Bueno, pues a poc a poc es va anar formant totes les taules, les meses, i vam començar a fer cua. Recordo que va vindre la senyora alcaldessa, ens va oferir si teníem set, perquè potser estàvem ja una mica cansats, va passar un rato, i es va dir si volíem veure alguna cosa, si teníem set, vam dir que no, però li vam donar les gràcies, i bueno, la cua va anar fent. Però hi va haver-hi un entrebanc que va ser aquest que hem mencionat, que és que els serveis informàtics van tindre un col·lapse, o no sé què va passar exactament, i tothom es va espantar molt perquè van dir aviam si no podem votar. Però sí, sí, al cap d'un rato, en fi, es va poder passar 2 o 3 vegades, això. Però, en resumides comptes, vam poder votar i no ens vam haver tampoc d'esperar massa. Bueno, ja havíem votat. Això que representava? Pues, tantes coses representava. És molt difícil dir-ho perquè són sentiments que experimentes en un moment i que després parlar-ne és molt difícil perquè penses en moltes coses, amb la gent que voldria haver estat amb un i que no hi és ja i que li hagués agradat tant, que li hagués fet tanta il·lusió veure el que vam veure nosaltres. Tot això et passa pel cap i no penses potser en un futur, però penses en el que estàs fent en aquell moment i és una cosa que t'omple moltíssim i que més el fet aquest de que et semblava que no podries ser mai, vull dir, és el que, no sé, t'omplia més, et donava aquesta alegria tan gran. Després l'alegria també es va transformar una mica perquè vam saber que hi havia escoles que estaven tenint molts problemes i problemes molt grossos perquè molta gent estava pagant-ho molt durament el fet d'haver votat.
I és clar, pues això ja ens va impressionar molt, perquè aquí havia sigut una festa, exactament una festa, i per molta gent no ho seria. Però bueno, el motiu va ser que havíem votat per el que volíem votar, i bueno, pues ens calia esperar que tot anés bé en el futur. Ja està. Moltes gràcies, senyora Lola. Un dels fets importants de la votació del 1 d'octubre de l'any passat va ser que aquests més de 2.200.000 persones a nivell de Catalunya que van votar, es va fer un escrutini molt ben fet i molt ben controlat. Però ara baixarem a Matadepera i sabrem com es va fer. Joan, com que fallava les dades, es va tenir que fer bona part a mà. Com ho vau fer això? Bé, en el moment en què no vam poder entrar dades perquè l'ordinador estava bloquejat, vam agafar i ens vam passar un cens de la població de Matadepera. Amb aquest cens doncs, vam fer, diríem, el sistema tradicional, que era veure que estiguessin la persona al cens, apuntàvem les seves dades i vam fer tota una relació de tota la gent que estava votant. Un cop doncs, es van retirar les urnes que ja vam tancar, vam haver d'agafar tota aquesta llista, tot aquest llistat amb la urna i entrar manualment tots els vots un darrere l'altre. O sigui, tota la feina que s'havia d'haver anat fent o que es va fent normalment durant tot el dia de votació, nosaltres vam haver d'agafar-ho i a partir de quarts de set de la tarda anar entrant un per un totes les dades de tota la gent que havia votat. Les IPs es bloquejaven, havíem de demanar noves IPs i doncs amb molts nervis, però també vam poder comprovar que hi havia algú que ja havia votat amb una altra banda, perquè quan posaves les dades en l'ordinador et deia que aquesta persona ja ha votat, o sigui que amb això podem saber que els que diuen que havien aconseguit votar 3 vegades o 4 vegades ho havien intentat però no ho havien aconseguit. Ells es pensaven que sí, però realment no. En un primer moment ens van dir que tota la informàtica, o sigui, totes les dades s'havien d'haver entrat abans de les 8 del vespre. Això era impossible. I després ens van dir que no, que com que hi havia un marge de poder tancar el col·legi, doncs que teníem temps fins a les 10. Doncs, bueno, allà tots les taules, com desesperats, anar introduint dades fins que a 9:45 ja havíem aconseguit entrar-ho tot i tancàvem. I en aquell moment doncs, es va començar el recompte de vots i vam comprovar que tots els vots que s'havien emès coincidien amb els vots de la taula. Bé, només a mi m'agradaria ressaltar que jo estava a la taula, va venir molta gent, i les mostres d'agraïment, o sigui, jo ho feia perquè jo tenia ganes de col·laborar. I que la gent m'ho agraís a sobre, dic, ostres, jo ho faig perquè vull, no perquè necessiti que em dongueu les gràcies, no. Només per estar doncs, satisfet amb mi mateix i veient que la gent també estava contenta, doncs també molt, molt agraït. I llavors també m'agradaria agrair des d'aquí, perquè en aquell moment no ho vam poder fer, en el Vicenç, que amb una hora indeterminada, perquè no sé quina hora era, el Vicenç del bar, que ens van baixar uns entrepans, que van dir, som per vosaltres, ja que esteu vosaltres ajudant, doncs nosaltres també volem col·laborar. I doncs des d'aquí només donar-vos les gràcies. Relacionat amb la recollida de vots, el Roger González, si no m'equivoco, va ser l'única mesa que no es va penjar al sistema informàtic. Explica'ns una mica com va anar això. Sí, jo era president de taula, estava a la taula d'allà baix de tot el pavelló, l'última, en què no venia ningú. No recordo l'organització com tocava, però no hi deu viure ningú, curiosament. Anecdòticament, a nivell personal, jo vaig estar 12 hores darrere la urna, no sé si era aquesta, ja em deu conèixer, si era aquesta, oi? Porta el meu nom. No em vaig assentar absolutament de res del que estava passant a fora, absolutament res, ni que estaven pagant a la gent, ni que aquí al pavelló la cua donava la volta a tot l'antic camp de futbol,
perquè és que realment només veia gent que em donava papers i urnes i estava pendent d'això. El tema que deia la Míriam va ser curiós. Nosaltres la connexió la fèiem a través dels mòbils nostres, personals, la connexió de l'ordinador portàtil que teníem, i curiosament jo tinc el mòbil a l'empresa, estem amb una empresa telefònica amb seu a Madrid i per tant teníem la IP de Madrid i per tant no la van localitzar ni la, curiosament, no sé si ho recordes tu que estàvem, no la van trobar, coses curioses, no? Això va fer que la nostra taula no tinguéssim, per sort, la feina que comentava ell quan vam anar en el sòtano a comptar, a fer l'escrutini, perquè ho vam poder anar entrant tot a mida que la gent ens anava venint. De tant en tant, quan es penjava tot, ens venia la nostra cua, es feia monstruosa, vamos arribar, donava la volta a l'escola de música i quan tornava tot a funcionar la gent es distribuïa i tornàvem a quedar una mica buits. Però bé, en tot cas, l'anècdota meva és aquesta i personalment em va colpir moltíssim com la gent introduïa les votacions a dintre les urnes tremolant-li el pols, que hi havia gent que els havia d'aguantar perquè encertessin, vull dir, realment impressionant. I és que saltaven les llàgrimes allà davant com la gent el veia, que és que una cosa bestial de no sé, de l'emoció, els nervis, tot, com la gent, el posar el vot a dintre, és que no ens s'apagaven ni el forat de l'emoció tan bestial que hi arribava a haver. Això va ser la meva experiència d'aquest dia. Vicenç, doncs et vull explicar una anècdota que penso que et farà gràcia. Vas votar amb l'ordinador de la meva filla. Hi havia tot d'adhesius i coses. I quan, perdó, Roger, quan era al TAR i quan va arribar, hi havia tota la gentada aquí, i diu, papa, estan votant amb el meu ordinador. I va ser una anècdota molt, molt divertida, perquè ella no s'esperava que tot Matà de Pere estigués votant a última hora, doncs, amb aquest ordinador. Jo volia comentar una cosa que em va fer sentir molt, molt feliç. Va ser quan estàvem esperant per entrar abans de muntar les meses, em vaig assabentar que hi havia el cens universal. Això em va generar una felicitat impressionant, perquè vaig pensar, tradicionalment les eleccions a les quals hem anat, doncs típicament hi ha els censos, es publiquen en paper i això és la forma com l'estat espanyol ho fa. Però és que nosaltres fins i tot som diferents fent aquestes coses. Vull dir, tenim aquesta capacitat d'inventar coses diferents, som un caràcter diferent, som estils diferents i fins i tot ens podem inventar un cens universal diferentment de com ho fan ells. Bueno, doncs anem marcant les diferències, no? Molt bé, Josep. Ens podries explicar moltes més coses, perquè el Josep és un home de món. I et volia preguntar, tu que has parlat d'aquest procés a gent molt allunyada d'aquí, com ho veuen? Una pinzellada. Jo la sensació que veig, realment, mira, per la feina que tinc la sort de viatjar molt i efectivament parlo molt des de gent que està al Golf Pèrsic, gent que està a Europa, i el que veig és que hi ha hagut un abans i després del que va passar l'1 d'octubre. Ningú amb els quals he parlat, ningú és capaç d'entendre que no puguem votar. Ningú. Tot i que abans hi havia moltíssimes reticències a la independència de Catalunya, tothom ens veia com que sí, que som un país molt ric, que... Bueno, hi havia moltes reticències. A partir de l'1 d'octubre, realment la percepció ha canviat. Ens coneixen, saben que quan dius ets català, soc català, doncs saben qui ets. Abans deies soc de Barcelona, per no dir que ets espanyol, ara pots dir que ets català i et coneixen. I bueno, penso que hem de fer-ho. Moltes vegades, quan vaig als hotels, veig la paraula al meu passaport que posa que soc espanyol, ho tatxo davant seu i li dic, mira, posa que som de Catalunya. I la gent, ostres, és veritat, sí, perdó, i demanen perdó. Vull dir que hem de començar activament a projectar aquesta imatge i no ens ha de fer vergonya, és així, és així. Molt bé. Tenim el Jan. Hola, volia ser breu, soc el Jan Oliveres i explicar que ara fa un any estava a Irlanda
i començava a treballar en el sector i quan em va arribar un WhatsApp, escolta, aquest any sí que va en sèrio la cosa del referèndum, es vota i aviam, i res, doncs vaig fer-me un forat una setmana a l'agenda i vaig agafar un avió, vaig venir aquí, no vaig dormir, però vaig arribar a 6 del matí i res, vaig passar un dia molt llarg, però també molt, amb moltes emocions i res, de retorn a Irlanda ben content. Tenim una intervenció aquí, al darrere de tot, passant el micro. Com es diu vostè? Montse Paret. Hola, jo volia posar el meu granet de sorra, perquè també vaig estar en una mesa i no vam tenir la sort que vaig tenir aquest últim company, perquè a la que portàvem 12 persones introduïdes, a la que va fer 13, ja es va penjar tot. I amb tota l'estona ja no vam poder entrar res més. I llavors ho anàvem fent tot manual, i així que el que volia dir, que no es va fer igual, o sigui, les dades que teníem era per DNI, no era per nom, era per totes les dades que ens van arribar del cens, del municipi, era per DNI, i pel número del DNI, i esclar, era com molt més complicat trobar el número del DNI en les llistes, que no passa si ho trobes, si ho busques per ordre alfabètic, vull dir que la feinada va ser bastant més feina de la que corresponia. I llavors, a més, doncs, també que després a l'hora d'entrar-ho, també vam tenir molts problemes a l'hora d'entrar-ho, perquè és això que dius, que a partir de les 4 de 7 i abans corrent, ens ballaven els números, ens ballava tot i ho vam poder entrar, però justet, vull dir que va ser vaig entrar aquí a 7:45 del matí i vaig sortir a 11:15 de la nit. Vull dir que, i no vaig saber res del que passava fora. I llavors, arribes a casa cansada i et poses a veure aquelles imatges i de debò vaig quedar desfeta. L'endemà no vaig servir per res, perquè aquell dia va ser un dia amb moltes emocions, perquè això que diu a més a més les persones que venen a votar, me'n recordo una persona que va arribar a 3:45 corrents amb una mare i una filla, que la mare deia és que venim de l'aeroport perquè la meva filla venia expressament del Japó per votar. Vull dir que sembla mentida, però coses d'aquestes aquell dia em van passar moltes. Tant com aquesta del Japó no, però sí que persones que, clar, a més a més anaves lent perquè es volien fer la foto, perquè era una diada, una jornada tan històrica que tothom es volia fer la foto, vull dir que ens havíem d'anar com esperant. I per altra banda, doncs també hi havia alguns que, bueno, posaven la butlleta i deien ho faig pel meu pare, per la meva mare, pel meu avi, per la meva àvia, passava tota la família, perquè de l'emoció que tenia de poder votar aquell dia, no? Va ser realment una diada per recordar. Molt maca. De l'àmbit legal, que també va fer una funció important. Hola, sóc la Carme. I bueno, la nostra actuació va ser una mica diferent tot el que esteu explicant, perquè bueno, tant la meva companya Anna com jo som advocats. I dies abans, alguns advocats del col·legi d'aquí de Terrassa se'ls va ocórrer que potser ens podríem constituir com un grup per oferir assessorament a la gent, perquè realment la gent estava espantada. Abans de l'1 d'octubre ens vam constituir en un grup que es deia Som Més Drets Humans, vam comprar un telèfon d'aquests baratos amb una targeta de prepago i ens vam oferir per publicitar-nos una mica que hi tingués algun dubte legal ens pogués trucar i fer-nos consulta. I la veritat, ens anàvem passant cada dia el telèfon i la veritat és que la gent ens trucava, gent que li havia tocat ser taula o directors d'escola que no sabien què havien de fer. La gent estava espantada, la gent no sabia si el que farien era legal o no. Tampoc nosaltres no sabíem gaire bé què contestar-los, perquè clar, amb la nostra llei a la mà no estàvem fent res il·legal. Però la interpretació que feia l'estat espanyol de la llei, i com hem estat veient fins a data d'avui, de la llei, del Codi Penal i de tot, és molt sui generis, amb la qual tampoc els hi podíem garantir que no passaria res. Aquest dia en concret, 1 d'octubre, en aquest grup d'advocats, que érem uns 20 o 30 d'aquí de Terrassa, ens vam repartir tots els col·legis perquè la nostra presència doncs, pogués estar dos o tres companys o un company a cada col·legi. I bueno, vam venir molt d'hora i ja la nostra primera actuació va ser quan van venir les Mosses d'Esquadra a aixecar acte de que hi havia molta gent i que com que hi havia molta gent doncs, no podien entrar a agafar les urnes. I ens van cridar perquè és que ens volen identificar dues persones per posar-les a l'acte, no? I l'Anna i jo vam estar negociant amb les Mosses que, bueno, que vale, que aixequessin l'acte, però que potser no cal identificar ningú, perquè clar, no sabíem les conseqüències legals que tot plegat podia tenir anar deixant noms per tot arreu, no? I bueno, aquesta va ser la primera actuació i a partir d'aquí doncs, va ser un dia, coincideixo amb tots,
molt intens, ple d'emocions, de gestos macos. Nosaltres, clar, teníem un grup de WhatsApp on estàvem tots aquests advocats i ens anàvem comentant les incidències. Van haver companys que van passar molt malament, col·legis que no arribaven les llistes ni en paper, ni els cens, ni els funcionaven els ordinadors, estaven desesperats. Altres col·legis que els Mossos estaven intentant endur-se'n les urnes aquí a Terrassa, en algun col·legi. Companys que demanaven reforços d'altres companys que vinguessin per negociar amb els Mossos, al final s'havien tancat a dintre, van poder sortir negociant que no se les enduessin. Vull dir, vam tenir molt marro ja a nivell d'aquí de Terrassa, tot i que no vam ser una població agredida i atacada, no? Però clar, ens anaven arribant els vídeos, comentaris i una mica la histèria col·lectiva anava pujant i la por. Tot i que aquí a Matadepera s'ha de dir que amb els bombers i els ADR jo em sentia molt més segura, eh? Tot s'ha de dir. Gràcies. Aquesta tarda també tenim el Miquel que ens vol fer una petita observació. Sí, hola, bona nit, en dic Miquel. I vaig tenir l'honor de ser president d'una mesa voluntària. I tot era tan clandestí que el company de mesa em va dir: mira, Miquel, mentre jo no sàpiga gaire cosa de tu i tu no sàpigues gaire cosa de mi, millor. I va haver un dia, ens hem comunicat amb el WhatsApp, i li vaig enviar un comentari i em va dir: ho miraré després que surti del micròfon. I vaig dir: hòstia, què t'ha passat? Diu: no, és que treballa amb un micròfon. Aquesta és la rèplica. Ens explicarà alguna cosa, perquè el Narcís va estar ajudant aquí, igual que molta gent, i avui que ens expliqui alguna cosa. Gràcies, Narcís. Hòstia, bona nit tots, totes, però no, és que s'ha dit tot, i ara a la darrera intervenció la senyora ha parlat dels bombers i els ADFs, justament era un tema que me l'has trepitjat i felicitar els que han creat aquest audiovisual perquè a mi m'ha emocionat. Realment vaig entrar personalment a les 5 del matí aquí al pavelló i vaig sortir sense entrepà perquè me'l van agafar a les 11 quan vam marxar, a les 10 quarts d'11, i aquestes imatges realment m'han impressionat i m'han fet plorar de debò, sincerament. Res, tenia tres folis com el Toni Morros que també portava una xuleta, però no us vull atabalar, s'està allargant va ser una festa, una gran festa, amb moltíssima participació, i jo vull destacar la quantitat de persones molt i molt grans amb aquest somriure d'esperança, no? Amb aquella paciència, era dolçó, tenia pressa, estava fet, no? Em va encantar, va ser una cosa meravellosa, que t'agraeix molt. I res, i acabo amb això, els ordinadors, volia agrair al Roger, a les tres persones que vaig atendre, que em van assistir, el Roger, José González, el Timora, el Vicenç Pujol i el Josep Ortega, però clar, diguem d'altres, però aquella paciència, aquella dolçor, aquella il·lusió, els hi explicaves coses, tothom anava atribulat i ells fins a l'últim minut anaven atenent amb aquella paciència tan pausada, no? Res, un any més després, encara estic més convençut que amb les urnes ho farem tot i no amb les porres. Bona nit, visca Catalunya. Gràcies, també. Gràcies. Insisteixo a saber si algú sap com van arribar les urnes i les paperetes a Matadepera. Jo ho he preguntat per tot arreu. Els meus amics de l'ANC no em volen dir res. No hi ha ningú que pugui donar una dada molt curta? L'Olga. A veure, jo ho explico perquè tinc una amiga que m'ho ha explicat, de la qual no es pot dir el nom, que també té una amiga, eh? Vull dir que llavors, com que aquí tots sabem guardar un secret, en tot cas no direm el nom de l'amiga, però aquesta amiga em va explicar que va rebre una trucada, que s'ha sentit tan afortunada d'haver-la rebuda i d'haver pogut col·laborar, que en aquesta trucada li van proposar de col·laborar amb una feina essencial perquè es pogués fer el referèndum i s'hi va brindar i la van citar en un bosc, com que aquí en tenim molts, i en aquest bosc li van dir: espera't a tal lloc del bosc amb el maleter obert, i va fer això. I llavors va arribar un cotxe al seu costat i va obrir el maleter també i van, doncs, passar unes bosses d'un maleter cap a l'altre
i li van dir, ara tens uns testos. I hi ha una altra persona que té unes plantes. Eh? I amb aquests testos i aquestes plantes, que tenia aquest altre que llavors va conèixer, que ja coneixia i no sabia que tenia les plantes, doncs amb tot això doncs, rebràs noves instruccions de cara al dia 1. I sembla que els testos i les plantes es van trobar una estona abans, doncs, quan ja hi havia tanta gent custodiant el pavelló, que plegats els testos i les plantes doncs, van baixar per l'avinguda i en el moment que anaven a entrar dins del pavelló pujava una dotació sense llums dels Mossos d'Esquadra, exactament en aquell moment. I bueno, i tant l'amiga com l'amic van dir anem a donar tota la volta, estiguem pendents de la gent com l'Oriol que hi ha aquí, que custodiaven això, i van dir, es van anar parlant i van dir ara és el moment, ara sembla que ja han passat de llarg i llavors van poder entrar aquí dintre i molta emoció que arribessin així. Què et sembla, Emília, aquesta història? No, eh? Ah, que és interessant. Però saps què? Que aquesta amiga, ni l'amic, ni tants herois anònims i d'altres que estan ara aquí, molts en el públic, però vés a saber si no ho haurem de fer tornar a fer una altra vegada. Més val guardar els noms. Molt bé. Agraïm molt la teva intervenció. El que passa que al final d'aquest acte la Míriam explicarà un projecte que hi ha molt interessant i veuràs que no em serveix això com has explicat. Ara seria el torn potser del Guillem. Què et sembla? Ens expliques una mica com va funcionar a nivell d'organització de bombers, ADF, vau fer molta feina també. El tema del camió, què se us va acudir? Hola, bona nit a tots. Bueno, nosaltres, més o menys com tothom, vull dir, la informació la teníem amb comptagotes i ens anaven dient coses gràcies al WhatsApp i al Telegram, que ens anaven passant informació. Van crear un grup de Bombers per la República i aquí la informació que teníem la nit abans és de que vinguéssim al pavelló, només l'hora possible, el màxim de bombers possible, i nosaltres hi vam afegir a l'ADF, que tenim tot un grup de voluntaris aquí a Matà de Pere, que és molt important i que sempre col·labora amb tots els esdeveniments que van sorgint, i amb el casc, i pràcticament era per ajudar la gent, per posar una mica d'ordre, per intentar fer el passadís de sortida, entrar la gent que volia anar a votar ràpid perquè tenia que agafar un avió, aquelles persones que venien en cadira de rodes, i tot això, des de les 6 del dematí que vam estar aquí i que vam anar veient com es anava desenvolupant tot, doncs va ser doncs, una alegria, una festivitat, un retrobament amb gent una festivitat en general, no? Clar, tot això cap a mig matí es va torçant a l'hora que ens comencen a arribar imatges, ens comencen a arribar doncs, àudios de llocs que veiem doncs, que hi havia càrregues policials i que, bueno, com que era una loteria i no sabíem on podia caure, diguem-ne que la història ens va posar al lloc on potser no teníem que haver estat, però que hi hem estat molt a gust, que ha sigut doncs, a defensar la gent. Vull dir, una cosa que tenia que haver fet potser la nostra policia la vam acabar fent nosaltres. Aquí a Matà de Pere vam passar de l'alegria als nervis, a l'estratègia pràcticament policial per intentar protegir el pavelló, el moviment aquell del camió amb tot la gent aquí fora tapant la porta de dalt, posant un cotxe aquí a l'entrada per tapar l'entrada, fent anar gent al bar perquè no poguessin entrar per dalt, i a partir d'aleshores doncs, va ser tot nerviosisme, estrès, intentar que votés el màxim de gent possible, la cua aquella que vèiem tot cívicament, ningú ens va dir absolutament res perquè algú es colés, perquè algú passés. Vull dir, el civisme era espectacular, les mostres d'agraïment per part de tothom van ser brutals, vull dir, les hem anat tenint al llarg de tots aquests mesos i les seguim tenint, i per nosaltres, i em sembla que parlo una mica per tots els bombers i ADFs que estem aquí, doncs ens sentim molt honorats d'aquestes mostres d'agraïment que tots ens feu arribar. I la veritat, el descans total a les 8 del vespre quan vam tancar la porta. Allò per nosaltres va ser el final de tot, i el veure que, per sort, ni a Matà de Pere, ni a Terrassa, ni a Castellà, que primer s'havia dit que sí, que havien, ni els pobles del voltant, doncs havíem tingut cap actuació d'aquestes greus. No?
per nosaltres va ser un gran dia, va ser un acte d'agermanament brutal per tot la gent del municipi, i gent que potser feia temps que no et parlaves o que estaves enfadat aquell dia, va ser abraçades, petons i alegria, i la veritat és de que nosaltres com a col·lectiu ho tornaríem a fer, ho tornarem a fer i seguirem estant allà on se'ns necessiti, defensant sobretot aquests ànims de tot, expressant-se de poder votar de la República i d'una Catalunya lliure. Tenim el Pol també, tu vas estar aquí tot el dia. Què ens pots explicar, Pol? Vaig ser del grup de menors, no?, que vam estar aquí custodiant també el pavelló. I bueno, jo vaig estar-m'hi tota la nit, vam dormir... Aquí el dia va ser al matí amb calma. Tothom va començar a votar, les urnes ja estaven, no? Van començar a arribar imatges pels WhatsApps, per totes les redes socials, de càrregues policials. El sentiment primer, sorpresa de tothom, però això ho poden fer, la policia té aquest dret de pagar a gent innocent. I va anar així tot el dia, les imatges, la por de que no vinguin aquí, que tampoc volem aquest escenari aquí a Matadepera, ningú s'imaginava aquí. 50 furgons policials arribant, però era una realitat, podia passar. I anècdota d'aquell dia no tinc, però del dia següent, quan nosaltres teníem col·le el dia següent, i a l'institut ningú va entrar. Estàvem tots els alumnes allà a la rampa, quiets, dient que no entraríem en protesta. Després de parlar vam entrar tots, i allà a les classes parlant, no?, amb gent que jo aquell dia no hi havia vist, però amb amics i amigues de Terrassa i de col·legis on sí que hi havia hagut càrregues. I especialment una amiga, no diré el nom, però una amiga que va i em va dir, jo estava per allà i van arribar els policies. I una em va tirar dels cabells i em va tirar al terra. Clar, era una noia de 15 anys. Bastant fort que algú pugui fer mal a una noia de 15 anys que no podia ni votar. Era completament inofensiva. Bàsicament és això. Va ser bastant fort. Moltes gràcies. Seguim en aquest càrrec també amb nosaltres, el Jordi Reguant. Jo, Jordi, voldria dir tres paraules. Por, emoció, història. Què et recorden? Vas sentir por el 1 d'octubre de l'any passat? O abans? Et vas emocionar? I la història, què en recorda? Home, por... A veure, hi ha unes venes de pors, perquè de fet com que vam també, com molts de vosaltres, vam venir molt d'hora, que allà quasi 5 o així, veníem, molta gent ja hi eren, alguns dormien, hi havia molta pau, vam dir, doncs això està tranquil, ens posarem a dormir, al cap de 5 minuts van encendre totes les llums i de dormir res, es va fer una gran festa, va ser un dia per nosaltres afortunadament festiu. Algú a vegades després et pregunta i por no va haver-hi perquè si estaven atacant a tot arreu, que si aquí, que si el pavelló, que si venien, que si no venien, estaven tota l'estona així pendents. I home, va haver-hi un moment cap al vespre que sí que es van tancar aquestes portes, estàvem uns quants aquí fent la petar a fora, i es van tancar les portes aquestes grosses, del com comentava el company bomber, i van dir, no us moveu d'aquí perquè no sabem si venen. Estàs allà fent un tap tot de gent, tampoc et podies moure perquè no podies, perquè estava tot atapeït de gent, però penses, a veure si ara que està a punt d'acabar la pel·lícula acabarem malament el guió, però no va passar res, vull dir que de pors, en tot cas, si teníem algunes pors és que això no acabés sent transcendent, que no tingués la seva utilitat, que servís per alguna cosa, i de fet ha servit i molt, perquè vull dir, a tot el món se n'han enterat del ridícul que està fet que va fer i que està fent, l'estat espanyol. Jo només vaig passar por un moment determinat, que hi havia, us ho explico molt breument, que va entrar una senyora molt bronzejada, amb minifalda, molt ben guarnida, amb una noia molt guapeta al costat, hablando castellano las dos, muy fino, fins aquí res, i
i preguntaven a on tenien que anar a votar. Jo, gràcies a la meva ABP, anava buscant els carrers, la gent que deia en un carrer, i doncs miraves perquè no sabia, la gent hi havia una mica de despista, i buscava en el mòbil a veure on havien d'anar. D'on hi viu vostè, senyora? D'on està? És que ja no vivo aquí, madre de pera, però tengo la residencia aquí. Bueno, dígame en qué calle. És que no me acuerdo de qué calle vivo, perquè ja no vivo aquí. A veure, però vostè està... Com és això? És que me separe, me casé i enseguida me separe, ¿sabe? I clar, jo començava a estar una mica atabalat perquè això no ho havia previst. Al final, mirant el mapa, sort dels maps i aquestes coses, sí que vam localitzar la seva casa, el seu carrer, i es va poder localitzar. Entretant, ella ja em preguntava, ¿y usted vive de cerca, de aquí? Aquí vaig començar a sentir-ho. Molt bé. De fet, I vaig pel dret, perquè no podria, ja sé que no hi ha temps, però de fet jo ara no hauria d'estar aquí, hauria d'estar la meva senyora, la meva dona, i us explico molt breument per què. Per Nadal farà 25 anys que ens vam conèixer, ens vam conèixer a Matadepera, però ella venia d'un altre país, era estrangera. Va ser precisament el Nadal, ara aquest proper, farà 25 anys, que jo vaig visitar el seu país, vaig anar cap allà, el seu país feia 3 anys, escassos, 2 anys i mig, 3 anys, que havia proclamat la independència. Aquesta noia és d'Estònia, parla perfectament el català, té el nivell C de català que jo no el tinc, i el parla millor que jo, però el seu país és el mateix tamany més o menys que Catalunya, només tenen 1 milió i pico d'habitants, com la metròpoli potser de Barcelona, i hi ha bastants paral·lelismes, i això ho anem mirant, ho anem analitzant, perquè hi ha molta... com diria, moltes teories sobre això com anirà, perquè si tirarà cap aquí, si tirarà cap allà, i vas veient que cada aconteixement que passa canvia tot el panorama. I això és el que nosaltres anem veient, que hi ha moltes coses paral·leles al que va passar en el seu país i coses que no. La via bàltica d'allà s'ha perduint aquí, vam fer la via catalana, va ser també un paral·lelisme. Tot el moviment social que hi va haver-hi, allà hi va haver-hi, no podríem dir ANC, però sí que va haver-hi molt moviment, perquè ja és un país molt culte, hi ha molta música, molta literatura, és un país que està sempre al mig de totes les pressions de conquestes entre alemans, entre danesos, entre russos, i precisament per ells la Via Bàltica va ser la commemoració dels 50 anys, que es va fer el pacte Molotov, que alemanys i russos es van repartir i van dir tu et quedes bàltics, els russos, i els alemanys ens quedem Polònia, i l'endemà invadien Polònia. Els russos van inventar-se una excusa, van dir que havien de ser prescuts tropes russes d'Estònia per definitivament envair-ho, perquè el tracte era primer que ho respectarien, però ja sabem que els països grans generalment tendeixen a absorbir i no a respectar els països petits. Hi ha moltes coses que ella... de part seva voldria que us anés explicant anècdotes curtes, com el fet que el dia que van entrar els russos en d'ahir les tres penínsules va ser en un moment determinat, casualment, històricament, doncs, parlant d'història, molt crucial, o sigui, acabava de Gorbachev, que era més aviat un europeista, acabava el seu govern amb una certa crisi, acumulant crisis econòmiques, però hi va haver doncs, un cop d'estat de militars que no se'n van sortir, però va durar uns dies. Durant aquests dies es van enviar tropes russes als països bàltics, van haver-hi morts a Lituània, van passejar tancs cap a Estònia i cap a Letònia també, els van veure, la meva dona els va veure, tenia 19 anys llavors i els veien pel carrer, i la gent doncs es pensava que hi hauria una altra vegada volta a prendre totes les cases, els terrenys, com ja havia passat anys anteriors, i que anirien a parar molts cap a Sibèria. La por en allà hi era i segueix sent-hi. El Parlament, es va ocupar els russos el Parlament, els que impulsaven tot el moviment independentista van marxar d'allà, es van anar a una altra sala que ningú sabia on eren, però tot el poble es va voltar, molta gent, van fer la revolució cantada que se'n va dir després, van envoltar el Parlament ocupat pels russos i van posar a cantar indefinidament, hores i hores, es van estar quasi bé que un parell de dies allà cantant sense parar, amb la fe de que ells volien tirar endavant doncs, aquest moviment que havia sortit ja anys abans, estem parlant de l'any 89, més o menys 1989, no molt enrere. I finalment, quan es va acabar tot això i els russos que estaven allà amb aquests tancs, que no sabien ni per què hi eren, a Rússia, a Moscou, els havien dit que anaven a ajudar en un conflicte ecològic, en un desastre
com si hagués hagut un tsunami. No els van dir que era una possible independència o revolució o el que fos. Els van dir que anaven en plan d'ajuda com a militars. Ens van trobar allà amb tota gent que li tiraven alguns pedres o alguns tomàquets o el que poguessin. No? El fet és que quan van arribar aquí i es van veure, per exemple, doncs, a la torre de comunicacions plena de gent, el poble, tirant endavant, ocupant-ho, també seient allà, d'aquí no passen. Els tractors van carregar pedres, rocs enormes, els van bloquejar totes les carreteres que van poder perquè els tancs no poguessin passar. Els tancs despistats perquè no sabien per què estaven allà i què havien de fer. Finalment ja no van disparar, o sigui, no van fer res, perquè es van donar compte que això no és el que ens han dit, ens han enganyat, i estem aquí per fer una cosa que encara ens demanaran comptes. No va haver-hi trets, per tant, doncs Estònia. L'any demà de tot això, mentre els parlamentaris estaven reunits a l'altra sala i els russos van venir al Parlament, els russos van abandonar el Parlament, els parlamentaris es van retirar, tothom a casa seva, i quan es va llevar tothom, els estonis van pensar, doncs ja està, un dia més, això, res a fer, anar tirant endavant, serem russos per tota la vida, això. Els russos van passar el mateix, però al revés, van dir, ho hem perdut, aquests han marxat, i ningú deia res, i van anar passant dies. Vull dir que és un fet que no podem treure conclusions immediates, no podem pensar que això anirà així, anirà així. Els acontecements, hores abans d'acabar el mur de Berlín, ningú tampoc sabia que calia. Vull dir que, en realitat, les coses cada dia van evolucionant i el que hauríem de tenir por és de perdre la confiança, de perdre les ganes que això arribi al bon punt, perquè segur que hi arribarà. Des de fora, molta gent ho sap i el que passa és que cadascú té el seu interrogant i la seva angúnia a dintre, però aquestes coses, si no fallem, si no baixem, si no parem, arribarà, perquè és com una barca que se'ns han trencat els rems, però estem tots remant amb la mà i bufant les veles, si convé, però que hi arribarem segur. Tots els altres països, molta gent ja ho sap. Doncs res més. Gràcies, Jordi. Hem parlat d'emocions, de sentiments, d'història. Ara també podríem parlar d'inspiració. Aquí al costat veieu una obra d'art que la presenta avui el Pep Busquet, artista local, el tenim per aquí també, i aquesta obra em sembla que està inspirada justament en el 1er d'octubre. Pep? Normalment, quan treballo les obres visuals, incorporo petits poemes que acaben de rodonir i donar pistes sobre el seu significat. Esteu explicant cadascú la seva vivència del dia 1 d'octubre. Jo he fet una reflexió i l'he resumida en un petit poema. Us el llegeixo. El vent esberla la posta. Aquella pau sotmesa trontolla. Deu talls d'ombra ofeguen el negre. Les mentides s'esmunyen i colpegen. Podrà el mirall resistir la tempesta? Doncs ara que puguem anar a aquest debat, aquestes vivències, i abans de res, volem agrair a tots vosaltres, els que esteu aquí, els que heu vingut, els que heu col·laborat, els que no heu pogut venir, però que segur que esteu aquí amb nosaltres, les ganes d'explicar i les ganes de retenir això per a vosaltres. Acabem aquest debat amb el Parlament que ens farà el manifest que tenim previst pel dia 1er d'octubre d'enguany a través del Francesc Duc. Que ve en representació de la Comissió 1er d'octubre. Bona tarda. El passat dilluns, 24 de setembre, es va celebrar al nostre Ajuntament un ple ordinari. Un dels punts va ser una moció per la commemoració del referèndum d'autodeterminació del 1er d'octubre del 2017, que va ser presentada per Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya i la CUP. Text de la moció. L'any 2017 va mostrar l'extraordinària força del sobiranisme, fruit d'una llarga etapa de treball polític en diferents àmbits al si de la societat catalana, que va culminar amb la celebració del referèndum del 1er d'octubre i la declaració d'independència al Parlament. Pocs moviments socials a l'Europa Occidental
tenen la capacitat de mobilització cívica, pacífica i democràtica, així com la capitalitat social i política que ha sabut mostrar l'independentisme en els darrers anys. Tampoc no és habitual que un moviment social aconsegueixi en una democràcia occidental que tant la ciutadania com els i les representants polítiques estiguin disposades a córrer riscos vitals de primera magnitud en defensa d'una causa política com és el d'un moviment de desobediència civil en defensa d'un dret fonamental com l'autodeterminació. És aquesta extraordinària fortalesa la que ha aconseguit obrir a Catalunya l'esquerda més seriosa en el règim del 78 des que aquest es va establir a partir de la reforma del període postfranquista. Els fets d'octubre van representar la màxima expressió del xoc entre la majoria republicana catalana i l'estat espanyol. Aquest va optar per abusar de la seva força i es va imposar contra un poble pacífic indefens. Tanmateix, la brutalitat policial contra la ciutadania, que feia cua per votar, i la brutalitat judicial de considerar un moviment de desobediència pacífica com una rebel·lió violenta, ha dotat d'una dimensió europea el nostre conflicte amb l'estat espanyol i ocupa les portades dels mitjans de comunicació de tot el continent. La del 1 d'octubre ja no és només la causa de la República, sinó també cada cop més la causa de la democràcia i de la llibertat. L'estat espanyol va aturar l'embranzida del sobiranisme català, va optar per l'ús de la violència policial, judicial, institucional, mediàtica i també simbòlica, que va culminar amb la destitució del govern de la Generalitat, la dissolució del Parlament de Catalunya i la convocatòria de noves eleccions en l'aplicació il·legal de l'article 155 de la Constitució espanyola. Per la seva banda, els membres del govern, la presidenta del Parlament, els líders socials i alguns representants polítics es troben injustament empresonats a l'exili o encausats per les seves idees polítiques. Tot en tot, el preu que l'estat espanyol ha pagat ha estat enorme. A escala internacional, les imatges de càrregues policials i l'empresonament de dirigents cívics i càrrecs electes ha destrossat la reputació democràtica del Regne d'Espanya. A escala interna, en lloc d'afavorir les vies de diàleg, s'ha deslegitimat a ulls d'una àmplia majoria de la ciutadania. Com reconeixia el govern injustament destituït pel 155, en una carta conjunta publicada recentment als mitjans de comunicació, Catalunya va començar el 1 d'octubre de 2017 una nova era. Aquell dia vam decidir mirar el futur. Hem emprès un camí que sabem llarg i complex cap a una república de persones lliures, el camí del nostre futur. El ple va aprovar els acords següents. Primer, reconèixer la tasca de les persones que varen fer possible la celebració del referèndum del 1 d'octubre del 2017 i que van participar activament per poder donar veu al poble de Catalunya en relació al seu futur polític. Segon, manifestar la solidaritat amb la ciutadania que va ser brutalment agredida per les forces de seguretat de l'Estat quan es dirigia de manera pacífica a votar. Tercer, exigir l'immediat alliberament de les preses i presos polítics i el lliure retorn de les persones exiliades. Quart, comunicar aquests acords al Govern de Catalunya, al Parlament i a les entitats municipalistes. També en aquest mateix ple, i a petició de la Comissió 1 d'octubre de Matadepera, es va aprovar denominar el pavelló on som ara i on vàrem votar com a pavelló municipal 1 d'octubre. El que va passar avui fa un any va ser un dia històric que va marcar un abans i un després en molts sentits i on al marge de les opinions polítiques de cadascú no hi hauria d'haver cap mena de justificació, excusa o pretext per no condemnar amb claretat, rotunditat i sense matisos i les vegades que faci falta la violència vingui d'on vingui. Però també que la voluntat d'un poble està per damunt de lleis, disposicions i reglaments i que tard o d'hora allò que decideixin els ciutadans acabarà sent llei. Tant de bo que d'aquí uns anys, quan recordem aquest 1 d'octubre, sigui per evocar no la violència, ni les càrregues, ni les coaccions que es va viure arrel del país aquell dia, sinó també aquell dia va ser un principi del tot. Visca Catalunya lliure! Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara
es comenten de les eines quan cop de fals, quan cop de fals defensors de la terra, quan cop de fals que tremoli l'enemic en veient la nostra ensenya com fer caure espigues d'or. Quan convé serem cadenes, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Visca Catalunya! Visca!